El Consell calcula en 2,2 milions els danys provocats pel temporal de pluja, neu i vent a les carreteres de Mallorca. Aquesta és la quantitat que reclamarà el govern d'Espanya per les ajudes que han convocat com a mesures urgents per pal·liar els danys causats pel darrers temporals. La majoria d'incidències són caigudes de parets i calçades rompudes a causa de despreniments, com el del Coll de Solla i el d'Estellencs. La zona més afectada és la Serra de Tramuntana i l'actuació més costosa serà la del fals túnel de la carretera Andratx-Estellencs.